Soc la Maria Luisa García Romeu, soc enginyera industrial de la Universitat de Girona, de l'Escola Politècnica. Soc professora a l'escola dintre del Departament d'Enginyeria Mecànica i de la Construcció Industrial i la meva docència ha estat relacionada amb els processos de fabricació. La meva línia de recerca principalment ha estat relacionada amb el que és la deformació incremental. La deformació incremental és deformar una xapa a partir d'un punxó que està en una màquina fresadora, una màquina de control numèric, en el que la seva trajectòria va deformant progressivament la xapa. Fem proves amb materials i amb geometries que no tenen molt de sentit, sinó més que res per provar el material, però sempre mirem de buscar un cas pràctic. En aquest cas va ser el poder desenvolupar una geometria per una pròtesi cranial, en el cas que hi hagi una fractura, i en aquest cas estem utilitzant dues tecnologies innovadores. Una, utilitzar la deformació incremental sobre un material diferent que era polímer. Aquestes pròtesis existeixen en titani, per exemple, que és un material metàl·lic, i llavors provar com encaixa aquesta geometria en el model de pacient gràcies al model que ens ha imprès una impressora 3D de fabricació additiva. Amb els metges del Trueta el que estem fent és desenvolupar un projecte en el qual els imprimint zones on hi ha alguna lesió, o un tumor, o alguna lesió, com en aquest cas seria aquesta fractura, per poder planificar les cirurgies. A vegades l'enginyeria ben bé no s'acaba de saber ben bé les feines que pot fer un enginyer, però és que en pot fer moltes, i en aquest sentit la formació que he tingut i les meves experiències professionals fa que no m'arrepenteixo pas d'haver-ho estudiat. Segurament perquè encara hi ha molts d'estereotips, sembla que hi ha coses o estudis que són més per dones o professions que són més per dones i altres que són més per homes. Llavors encara hi ha aquestes barreres que les estudiants es poden trobar. Qualsevol lloc pot ser ocupat per una dona, i a més l'enginyeria, sobretot el que hem de fer també és fer servir el cervell, amb la qual cosa no és que necessitem uns músculs molt desenvolupats. I no hi ha barrera que no et posis a tu mateixa.